El nom Jonàs vol dir el colom, un nom hermós, certament. El seu petit llibret fou escrit entre els segles IV i III abans de Crist. I què motivà que s'escrigués? Idò que el poble hebreu, com a poble, es havia tancat en si mateix. No admetia estrangers dins aquell poble i evitava que la seva fe fos predicada als estranys que no fossin hebreus. Recordem sempre una cosa, la fe bíblica és una fe oberta a la humanitat sencera. I el Senyor, com que volia que la fe fos predicada a l'exterior, suscità el profeta Jonàs perquè anés a predicar al país de Nínive, a Síria, capital Nínive. Quan Jonàs sentí que Déu el cridava per anar a predicar a Síria, a Nínive, s'hi va resistir. Deia, la gent del meu poble no vol que la nostra fe s'estengui fora d'Israel. I Déu, balançat de moltes peripècies, va aconseguir que Jonàs predicàs a Nínive i aconseguís convertir aquella gran ciutat. Això que ens ensenya que la vida cristiana, l'Església cristiana, no ha de ser mai una comunitat tancada. Està pensada per ser el llevat del món. Ha de ser una comunitat oberta que ha d'anunciar l'Evangeli en els que encara no coneixen Crist i dins si mateixa ha d'estar sempre motivada a la missió cap en el nostre món. Això fa que la nostra Església es pugui convertir en sal, llum i, sobretot, llevat de la humanitat sencera.